Hola, soc Remigi Palmés, consultor i formador en Direcció d'Empreses i Comerç Internacional de la Cambra de Comerç de Terrassa. Us volem presentar aquesta nova edició de Crèdits Documentaris que començarà el pròxim 15 d'octubre. En aquesta edició treballarem en profunditat el crèdit documentari. Aspectes com reduir els costos d'un crèdit documentari, com fer una bona planificació del crèdit documentari per no tindre reserves, com poder negociar tant amb el comprador o amb el venedor, com negociar amb el banc. L'objectiu és que vosaltres podeu sortir d'aquest seminari havent resolt totes les dubtes en temes de crèdit documentari i haver après com fer una bona formulació del crèdit. Espero que sigui del vostre interès. Si voleu més informació o voleu fer la inscripció, poseu-vos en contacte amb el Departament de Formació de la Cambra. Per qualsevol consulta sobre el temari, us podeu posar en contacte amb mi en l'email que teniu aquí sota. Si penseu que aquest seminari pot ser d'interès per algú de la vostra organització o per algun amic d'alguna altra organització, li podeu enviar aquest email. Espero que ens veiem.